Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Que la confiança és un element fonamental per a que l'economia funcione bé és ja per tot sabut. Però entre la confiança i el triomfalisme que va demostrar el president Rajoy en el discurs del debat de l'Estat de la Nació, n'hi ha una diferència molt gran i més pareixia moltes vegades una espècie de míting polític que un anàlisi realista de la situació econòmica. Que alguns indicadors macroeconòmics estan millorant és cert, però aquells altres indicadors relacionats sobretot en l'economia de les persones demostren que n'hi ha una simetria molt gran entre el que és el discurs oficial i l'economia real. En aquests moments tenim 1 milió menys de persones treballant que en l'any 2011 i sols n'hi ha que remuntar-se a les dades oficials de l'Institut Nacional d'Estadística per a veure-ho. Des del tram que n'hi ha de desembre de 2011 a desembre de 2013, així no ho atestiguen. A més, hi ha una precarietat laboral molt significativa, perquè és contrats temporals, a temps parcial, i en una reducció important del sou dels treballadors, que el Banc d'Espanya avui ho acaba de dir que és al voltant del 10%. I a banda de dir-li en quin país viu vostè, algú en el Congrés dels Diputats li haurà pogut dir al senyor Rajoy el que en el seu moment Manuel Azaña va dir a un diputat en les Corts Republicanes: ja que usted no se sonroja, déjeme que lo haga yo por usted. I bé, per a parlar de la importància de lo que és la política i de l'economia com a peça fonamental del funcionament d'un estat, avui tenim una persona que ha estat durant molt de temps al front de la ciutat. Pepa Frau, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, benvinguda, és la primera vegada que vostè està ací i no res, encantat d'estar en nosaltres. Jo, des de luego, sempre que vinc, me trobo com en ma casa. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, pues, el debat de l'Estat de la Nació, no sé, recordant el que va dir Pepa Bueno al matí següent, que de tant de governar per decret va... diguem que el president Mariano Rajoy va dir per decret que la recuperació ja estava en marxa. Ojalá fora aixina, ojalá per a tots els que estan patint o estem patint en aquest país. Sí, em va sorprendre molt el triomfalisme de Rajoy, perquè no hi ha motius per a aquest triomfalisme, ni molt menys. Com has dit, n'hi ha dades que són millors, però n'hi ha uns altres que són molt ruïns. Em va recordar el triomfalisme dels nostres dirigents ací en la Comunitat Valenciana, de Zaplana, quan deia que la Comunitat Valenciana anava a ser la Califòrnia d'Europa, o quan el senyor Camps va baixar un poquet el llistó i ja no era en Califòrnia, era en Florida. I després el que ha resultat és que estem en la cua de quasi tot. Som una de les comunitats més endeutades, més de 30.000 milions de deute. Tenim uns xiquets en barracons, la sanitat per terra, el fracàs escolar terrible, de ser la comunitat que anava a menjar-se el món, ens han convertit, gràcies a una gestió que jo crec que ha sigut nefasta, a una comunitat que, de ser la sèptima en l'índice que ha dit ara la Funcas, que sabeu que és la fundació de les caixes d'euros de tota Espanya, que ha fet un informe molt bonic, molt bo, molt exhaustiu, molt bonic no perquè a nosaltres ens deixa molt mal, però molt exhaustiu, diu que la Comunitat Valenciana, el que es diu l'índex dels drets dels ciutadans, que medeix no sols la riquea per càpita que es fa de tots els valencians, sinó el que signifiquen els índexs de sanitat, d'educació, de dependència, de qüestions socials, tot el que forma realment el que una persona té com a bé, doncs estem en la que fa 13. Vam passar en 4 anys de ser la sèptima a passar a la 13. Això em preocupa moltíssim. Sí, ens diuen la comunitat 30-30-30, o sigui, 30.000 milions, 30%, pràcticament del 30% d'atur i 30% diguem, de pobresa. Bé, efectivament, de ser la comunitat capdavantera, doncs resulta que efectivament han endarrerit moltíssim i ahir no n'hi ha herència que valga. No, ahir ens ha estat 20 anys governant,
Per això jo m'agradaria deixar una cosa avui prou clara, que n'hi ha com una espècie de mite, una llegenda urbana, que circula de que la dreta gestiona, els partits conservadors gestionen millor l'economia. Així en la Comunitat Valenciana tenim la prova de que això és totalment irreal, perquè en 20 anys no poden dir es van deixar ninguna herència, l'herència va ser molt bona i és l'endilapidar. I en aquest moment, com he dit, estem enrarits en tot, estem en una situació molt difícil per als ciutadans valencians. I per això jo m'agradaria que el que ha passat a València no es repetirà en Espanya i que no donarem l'opció a aquests meravellosos gestors, entre cometes, que seguirem governant aquest país molt de temps més, perquè s'ha demostrat que el poquet que han fet en reformes que ells diuen estructurals, com ells diuen la reforma laboral, en compte de crear empleo, el que ha fet és destruir-lo, tu mateixa ho has dit, que s'ha destruït un milió menys de persones treballant en aquests dos anys. En aquests dos anys, això significa que aquesta reforma ha sigut un fracàs. I per què ha sigut un fracàs? Entre altres coses, perquè ho ha basat tot, i jo crec que estan basant el seu model productiu en la baixada de sous. Busquen la competitivitat via salaris. Sí, però busquen la competitivitat en algo en què mai anem a poder competir, perquè sempre hi haurà països que podran baixar més els salaris que nosaltres. Per exemple, ahí tens a Bangladesh, tens a la mateixa Xina, tens així al costat... Xina en aquests moments ja és cara, van a produir en Vietnam. Sí, bueno, i tens així al costat països que poden fer-ho molt més barat que nosaltres i sin embargo, ells estan basant-ho tot ahí, quan jo crec que el canvi que tindrien que haver fet estructural de veritat haurà sigut fer l'aposta per el coneixement, l'aposta per l'educació, per la innovació, per el valor añadit, per empreses sòlides que puguin competir en un món de qualitat i no anar als anys 60 d'Espanya en el desenvolupisme des dels anys 60, que el que fem... I en l'emigració, que el que fem era que hi havia 3 milions d'espanyols fora d'Espanya, portant diners així, treballant com uns negres allí, i en Espanya hi havia un desenvolupisme a base de sous de misèria. I això, bueno, i d'acabar en el que va ser la nostra costa i el nostre turisme, que va ser un verdader desastre. Però bueno, no podem repetir els errors, hem que pensar quin país volem. Volem un país de persones en drets, de persones que puguen viure, que no tinguin obligatòriament que anar-se'n d'aquest país perquè no tenen ninguna eixida, o volem salaris baixos i competir en el precari. Això no té ningú sentit. Jo penso que és una gran equivocació. En aquest sentit, que aquesta setmana s'han... dos companyies importants, però aquesta setmana no, perquè una d'elles ja fa un mes que va pegant-li la volta l'assumpte, és Coca-Cola i Iberdrola. Les dues en uns grans beneficis, i així ni tot volen fer eres per a maximitzar els beneficis. Efectivament, les empreses busquen guanyar diners. Les empreses no són ONGs, però també tenen que tindre el que s'anomena una responsabilitat social corporativa. I si no la tenen, algú haurà que fer que la tinguin. El que no pot ser és que els nostres representants basen tot en això. O sigui, tenen que intentar que aquestes empreses es puguin quedar així. El que passa és que en aquest moment el capital, el mercat, està agarrant-li un poc clarament el puesto a la política. La política en mayúscula, que és la que té que representar els interessos generals, ha deixat pas a el que es diu avui el mercat. El mercat que no té nom i apellido, encara que sí que és de veres que sí que els tenen. Darrere de la paraula mercat hi ha persones que controlen el món en aquest moment. I jo penso que la política ha fugit d'enfrontar-se i d'intentar ser realment la que dirigisca, la que prioritza, la que marque les directius d'un país i del món. En aquest moment el mercat desregularitzat totalment, sense normes, ens ha portat a aquest desastre, a aquesta crisi. Qui ha fet que Espanya i el món estigui ensegut tota la desregularització que es va fer en el temps de Bush i en el temps d'anar així, que tot el món era bo, que havia diners per a tot, i després ens han donat compte que era un gegant en els peus de fang.
I aquests peus de fang, ells segueixen vivint com a reis, però el poble espanyol, en general el món, està sofrint aquestes conseqüències. No podem deixar-li el control, la governança del món al mercat, perquè el mercat no té ànima, no li importa, només que el color dels diners, només vol la renta, els beneficis. I per això estan les persones, els polítics, les persones que governen, que gestionen, que dirigeixen, són els que tenen que agarrar aquestes riendes, no soltar-les mai. A més que ha sigut el capitalisme salvatge d'aquests anys el que ens ha portat a aquesta situació. L'especulació, quan els empresaris, en compte de dedicar-se a crear riquea, que és la seva funció, guanyar diners, clar que sí, però crear riquea. I el que han fet és els diners que se treuen de la indústria, emplear-los en especular. I això és... I el que no ho feia li dient que estava tonto. I això és el que ens ha portat a una situació que no es pot tornar a repetir. Per això penso que en aquest moment els ciutadans tenim una missió molt important que fer, i és que no ens podem tornar a equivocar en les persones que elegim, en els programes que volem per a nosaltres i per als nostres fills, i ara és el moment del gran canvi de mentalitat. No ens podem quedar en casa, sentats, esperant que algú ens resolgui els problemes. Tenim que ser nosaltres, en la nostra actuació i decidida, i reclamant el que és nostre, fent possible que no hi hagi una disparitat com la que avui hi ha d'un senyor com el d'Iberdrola, i poso aquest exemple, però n'hi ha 1.000, que guanya 7 milions d'euros a l'any, i una altra persona que no arriba als 800, però no una altra persona, no, milions de persones. Quan un país basa el seu creixement en el sofriment dels seus ciutadans, està equivocant-se radicalment. I en aquest moment, el creixement, la decimeta de creixement que volen dir-nos que anem a créixer aquest any, o el que creixerà me dona igual, està basat en el sofriment. I això és el que no es pot permetir. Aquestes desigualtats només porten que a la frustració i al desànimo, i que a un país se'n vagi a pique. I n'hi ha coses que es poden fer, perquè a mi em diuen, bueno, i què es podria fer? Bueno, n'hi ha altres maneres d'igualar. Els països que millor estan eixint de la crisi, perquè la crisi segueix d'una forma econòmica i social, no sols és econòmica. I aquests països, com per exemple els països del nord, o la mateixa França, que en aquest moment està fent coses que nosaltres podríem copiar, perquè és la nostra veïna. Per exemple, tots els que cobren més d'un milió d'euros a l'any, no estic parlant de 100.000 euros, no, un milió d'euros a l'any, a partir d'aquest milió d'euros, l'Estat li cobra el 75% d'impostos. I on van aquests impostos d'aquesta gent que guanya aquests diners, que són molts? Van a fer carreteres, escoles, que la gent de la dependència puga tindre els seus diners per a poder sobreviure, fan que un país estigui cohesionat socialment. I això, governar d'una manera sense ànima, d'una manera tecnòcrata, d'una manera completament gelada, i governar d'una manera molt social, on està el fil de la balança? Perquè, clar, de vegades també s'ha governat d'una manera tan social que al final tindre un estat de benestar a crèdit no és sostenible. Té que haver un punt d'equilibri. Sempre, en tota la vida, té que haver un punt d'equilibri. Però el punt d'equilibri, des de luego, no és que hi hagi aquestes diferències. Pense que precisament el punt d'equilibri és encontrar aquest equilibri social, que no hi hagi una gran diferència. I sobretot, una cosa bàsica, és les oportunitats han de ser igual per a tots. Si tu en aquest moment estàs llevant beques, i els nostres joves s'entenen que anar fora, i els que estan així, si son pare o sa mare no tenen diners, no poden estudiar, estem tornant a èpoques passades de la meva joventut que jo vull oblidar. Sí, l'educació com a ascensor social que el permet manejar, pujar i baixar per l'escala social, té que ser un ascensor que vagi molt fi. Sí, i vagi molt fi, i sobretot el que crega que apostar, que el que no aposta per l'educació i per la innovació i per la investigació en el futur. L'altre dia estava mirant una pel·lícula que ha fet la mateixa Iberdrola, en la que deia que el futur està ahí, que els països que hi aniran bé
de si 20 anys seran els que hagin apostat per l'educació, per la formació, per la innovació, per la investigació. Sempre. Com podem permetir que en València, que teníem uns grups de treball i d'investigació boníssims en el Príncipe Pío, en el Príncipe Felipe, perdona, per 7 milions i mig sí. Nova gent tingut que anar fora d'investigadors. Els millors cervells, la millor gent, el nostre capital més important. I, a més, vaja negoci redó que han fet els espanyols. Ens ha costat la seva formació, que l'han pagat en els impostos de tots els espanyols, durant molts anys, fins que han arribat ja a ser unes persones adultes formades que podien resarcir d'alguna manera tot el que... I ara resulta que en aquest moment, quan estan en el punt àlgid de la seva intel·ligència, de la seva competència, resulta que se'n van a donar-li tota aquesta riquea a un altre país. Han fet algo que econòmicament és un verdader desastre. Llavors, crec que la gran aposta de l'equilibri està en que haja menys desigualtats i més formació. Sense dubte, la política és una ferramenta fonamental per a que l'economia funcioni adequadament. Alguna vegada he parlat en este programa de la tesi d'Acemoglu i Robinson, en la qual les institucions són fonamentals les institucions inclusives són fonamentals per a que el país vagi bé, per els contrapesos, per la independència d'aquestes institucions, etc. Vostè ha estat molt de temps dedicat a nivell local i a nivell estatal en la política. N'hi ha alguna autocrítica per fer-se en el sentit que en aquests moments institucions tan representatives com és el Consell General del Poder Judicial, un Tribunal de Comptes, una Comissió Nacional del Mercat de la Competència, estiga simètricament, diguem, ocupar o els càrrecs són nomenats directament d'una manera simètrica respecte a la composició parlamentària i això fa que aquestes institucions que haurien servir de contrapesos en aquest moment no acaben de funcionar. De fet, aquesta és la percepció de la gent, i la meua. Els organismes reguladors, en aquest cas, de l'economia, o podem posar també el Consell del Poder Judicial, o qualsevol altre... Qualsevol cosa, tot el que regula, perquè les lleis també tenen molta implicació en el funcionament de l'economia, efectivament. No està funcionant. No tenim més que veure el mateix Banc d'Espanya. No es va donar compte de lo que estava passant en aquesta comunitat ni en aquest país. No es va donar compte. Va permetir que Bancaja arribara on va arribar, que la CAM arribara on va arribar. No hi havia ningú control. Això s'ha d'acabar. Perquè, a més, hi ha una sensació generalitzada de que hi ha impunitat, que la gent pot fer qualsevol cosa i que no passa res. Quan aquest sentiment arraiga en la societat, és terrible. És com un càncer que ha fet metàstasis. És tan difícil ja poder... No, si no passarà res. Després de lo que este país ha sofrit econòmicament i personalment moltíssima gent, com és possible que no hi hagi ningú banquero en la presó? Ningú. No sols és que no hi ha ningú banquero en la presó. Madoff va tardar sis mesos en entrar en la presó als Estats Units, en totes les deficiències que pugui tindre als Estats Units. I estem parlant dels Estats Units, que és el centre del capitalisme, no? I, sin embargo, així, a rato el premien, rato, no mos oblidem, era el president de Bancaja, de Caja Madrid, després de Bankia, i és el que va tocar la campaneta i mos va enganyar a tots els espanyols que van comprar les accions, i abans ja havien enganyat en Bancajas de preferents. Este senyor, ara el premien sent conseller del Consell d'Administració del Banc de Santander, a part de tots els altres càrrecs que té. Este senyor va per ahir donant lliçons de com es té que solucionar la crisi. Però, clar, quan el ciutadà en el paro, el ciutadà que no té per pagar el col·legi o per pagar el comedor del seu fill, veu això, doncs diu, així hi ha una impunitat total. I aquests organismes reguladors, o rectors, o com vulguis dir-ho, no han sigut capaços d'estar a l'altura de les circumstàncies. I hauria que meditar què fer en això. Si fer-ho d'alguna manera més mixte, que fos el Parlament i foren les mateixes organitzacions també, però això també té els seus perills, perquè si tu veus els mateixos jutges, doncs tenen... jueces para la democracia, jueces progressistes, jueces conservadors... Vull dir que ahí sempre n'hi ha una vessant molt ideològica en quasi totes les coses. Trobar
El perfecte és molt difícil. Bueno, i ara en qüestions així més locals. El diumenge passat va haver una burla, entre cometes, molt interessant que ens va fer Jordi Évole en lo de l'operació Palas, i al final la justificació, segons Gabilondo, de tot aquest muntatge va ser de la manera que com se pot reescriure la història. Després de... Contínuament estem escoltant que després de 28 anys de gestió socialista en aquesta ciutat, que la ciutat està feta tabaco, que, vamos, que està feta un desastre, etc etc. I bueno, a mi m'agradaria preguntar-li què és el que va... no sé, la visió que té, els records que té de fa 28 anys de com estava la ciutat respecte a com està la ciutat en aquests moments. Realment que Gandia ha endarrerit molt, o a banda de la situació econòmica, que és dura, i això no se pot negar, hi ha hagut un canvi molt qualitatiu en la ciutat de Gandia. Vaig a dir un poc lo d'Évole. Me va parecer que va ser efectivament un poc frívol, perquè no se pot fer broma d'algo tan serio on hi havia gent que s'estava jugant la vida. I jo el vaig viure en primera persona i sé el que vaig sofrir d'aquesta nit, i tots els espanyols. Menos mal que no ho vaig veure, perquè estava fent de canguro de la Moneta i no vaig poder atendre, perquè si no m'haver enfadat, com suposa que molta gent. Bueno, però passant a la pregunta, sí, hi ha una tendència prou natural a intentar canviar la història, el que guanya, i està mal fet. Jo me sent, quan escolte algunes de les afirmacions que se fan des de l'Ajuntament de Gandia, me dóna pena perquè en aquests 28 anys no el Partit Socialista, la ciutat de Gandia va fer un esforç sobrehumà per a passar de ser una ciutat de 45.000 habitants a ser avui una de 80.000, de no tindre quasi ninguna cosa, pues, a tindre un comerç potent, una peatonalització que se va fer, una circunvalació quan tots els cotxes passaven per ací, se van fer biblioteques, se van fer centres socials, se van fer pàrquings, se van fer el Teatre Serrano, l'escola d'idiomes, la mateixa centre cultural de la Casa de la Marquesa, el passeig marítim, bueno, tantíssimes coses que jo, quan se diu que en Gandia no s'ha fet res, me dona pena de que uns dirigents que en teoria el que tenen que fer al primer dia d'entrar en el govern és dir esta és la situació actual i a partir d'ahir anem a governar, sí, explicar el que me trobe, el bo i el ruïn, i a partir d'ahir vaig a governar. Jo no puc estar escudant-me 2 anys, 3 anys en el que ha passat fa 15 anys, en aquest cas hasta esclaven en mi que fa més de 15 anys que ja no estic ahir. Entonces, me dona pena perquè aquests dirigents no són dignes de governar una ciutat com Gandia. I el que sí que he notat en aquests 2 anys i pico que porta governant en majoria absoluta el PP en Gandia, és que Gandia ha passat de ser una ciutat que es considerava a favor i volcar en la cultura, era una ciutat educadora que apostava per la innovació, per la formació, per tot això, s'ha convertit, o volen convertir-la, perquè no van a poder-ho aconseguir, en una ciutat vulgar, grossera, on se juga al Mare Magnum, a la ciutat circo, a la ciutat que jo espere que els gandians reaccionen, perquè no és eixa la ciutat que volem, no és eixa la ciutat que ens mereixem, una ciutat en la història de Gandia, on el Renaixement va entrar per ací, on van tingut Esborja, amb els millors escriptors. Com podem caure en eixa vulgaritat? En tres universitats, la UNED, la universitat i el tenim campus. La UNED, tenim el campus de la Universitat Politècnica de Gandia, de València, que és la Politècnica de València és una de les 50 millors del món. I està així. Tenim tot aquest valor. I ara ens volen convertir en Gandia Xor, en els gladiadors, en tot això. Eixa Gandia és la que volem? Eixe turisme és el que volem? Entonces, jo, de veritat, tinc l'esperança de que, perquè conec aquest poble i sé el que és capaç de fer, que siguin capaços de reaccionar i dir, hasta ací hem arribat.
i Gandia no pot tindre aquesta imatge perquè no me la mereixem, no me la mereixem. Però hi ha una qüestió quasi més de tipus, no personal, sinó que està relacionada directament amb moltíssimes mares que hi hauran i moltíssims pares que hi hauran que tenen fills. Vostè té dos filles i possiblement alguna, a lo millor, hasta ni treballa. Per la situació delicada en aquests moments, atur, com moltíssimes persones que han caigut en aquesta desgràcia. Quan escolta que a la ministra Fátima Báñez dir que l'única solució o que li pareix bé el que ella anomena mobilitat exterior, que no és ni menys que emigrar, quin cos li se queda? Des que era cara de... Jo dic que aquesta dona no aixafa terra, no es dona compte. Mira, que els estudiants acaben la carrera i vulguin ampliar estudis és una cosa. Que voluntàriament vulguin anar-se'n a un país que tecnològicament o les empreses puguin ajudar-los és una cosa. Però que obligatòriament se'n tinguin que anar 150.000 este any, 150.000 este any a soles ja, perquè no tenen altra opció, no tenen ninguna possibilitat de treballar així, els millors serveis se'n tenen que anar, això clama al cel. Quina mobilitat! Això és com a uno que li diuen o te'n vas o així ton pare i ta mare tenen que alimentar-te fins que muigues, perquè no hi ha ninguna opció. Llavors, esta senyora no xafa terra. I efectivament, jo directament no, però Juanjo, la meva parella, de les tres filles, en té dos en l'estranger. I eren números unos en tots els aspectes. I estan donant aquest rendiment a un altre país, un cas a França i a Anglaterra. Llavors, com en aquest cas, hi haurà moltíssims. I no necessàriament han de ser números uns. Estem parlant de persones que han fet un gran esforç i que han arribat a tindre la seva carrera, la seva il·lusió de vida. Els pares treballaven amb moltíssima il·lusió i força perquè els nostres fills fossin millors que nosaltres, que tinguessin més oportunitats que havien tingut nosaltres. I ara resulta que la millor generació, la més formada, aquesta generació se'n té que anar. Si aquest país no és capaç ja d'estar treballant, pensant com recuperem a aquesta gent perquè torni el més ràpidament possible, és que no creem en el nostre futur. I si no som capaços de fer tornar a aquesta gent, hem perdut el millor que tenim. La joventut, el coneixement, la informació i, sobretot, la il·lusió i l'esperança per a que aquest país avanci. Sense això no anem a cap lloc, no tenim res a fer. Per tant, jo espero que siguin capaços de reaccionar. Bueno, pues en aquesta esperança es quedem tots, que realment totes les persones joves que en aquests moments han tingut que anar-se fora d'aquest país a trobar una oportunitat que així en aquests moments no li se pot donar, pues que algun dia tornen així i que puguen estar prop de seus i si s'entenen, com diu l'alcaldessa Pepa Frau, si s'entenen anar fora és per voluntat, no per obligació. Pepa Frau, ha sigut un plaer tindre-la així, moltes gràcies i hasta una altra vegada. Espero que siga pronte, està molt a gust. Molt bé, moltes gràcies. Bé, en l'acomiadament de la nostra convidada es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.